o adversário, porque hoje se calhar há coisas mais altas além do futebol. Grande contributo, porque metade desta bilheteira vai para a Chapecoense, mas acho que é o contributo à sua maneira do Barcelona para também fazer elevar o estado de espírito e também reforçar financeiramente um clube que podia estar de rastros se não fosse a ajuda concretamente deste grande emblema europeu. Chapecoense, que é um emblema relativamente jovem, nasceu em 1973 e o resultado disso traz uma camisola especial para este desafio, mais do que uma vez, que foi o Colónia. Barcelona vai alinhar com Ter Stegen, Piqué, Rakitic, Busquets, Iniesta, Luis Suárez, Leo Messi, Deulofeu, Jordi Alba, Alex Vidal e Samuel Umtiti. Do lado direito, os suplentes, que foi o jogador que foi selecionado para jogar naquela partida da Libertadores. Catalaanse scheidsrechter Alfonso Alvarez Izquierdo fluit voor het begin. Fue la de Sabar Jordi Alba. Alba para Messi, la frontal. Messi fa la passada. Cap a Jordi Alba, acaba recuperant el Chapecoense. Se la queda Sergio Busquets. Fa el retail. La passada cap a la banda meia, fora de joc. I va Messi fora. Primera oportunitat del partit. I finalment és corna. Quina capacitat de perill. Gràcies, Cesi. Efectivament, el primer corna del partit pel Barça. Una gran aturada d'Elias al porter, però tot neix en la pressió. Sí, la veritat que tot neix amb la pressió. Aquest robo, el passe a Leo Messi de Busquets, no estava fora de joc. Bona rematada, sobretot molt bona aturada del porter del Chapecoense. El Barça amb aquesta zona de l'àrea. Ha estat una gran aturada d'Elias al córner, el pica Leo Messi, buscant la rematada! Que marxa directament a fora, la rematada. El primer pal crec que ha estat de Rakitic. Cesc, dues oportunitats. La primera des d'aquí dalt no ens ho ha semblat, però Elias ha fet una gran aturada. Sí, Leo Messi que entrava més aviat per la banda esquerra i la seva xut que ha sortit fregant el travesser perquè el porter Elias, com deies, molt bé. Ho hem patit moltes vegades. Que important és el passe a l'esquena del defensa. Doncs mira, Rakitic fa un gol, el pot tenir el primer Rakitic, se'n fa un pal. Necessitat 5 minuts per marcar el primer gol amb la samarreta del Barça. Quin tros de jugada ha fet Ivan Rakitic. La passada de Suárez al túnel de Rakitic a Luis Otavio. I Deulofeu l'envia al fons de la porteria. Cesc Vilalta, primer gol de la temporada a l'estadi. Marca Gerard Deulofeu. Juga cap a Leo Messi al centre central. Continua Leo Messi, fa un retall. Leo Messi fa una passada extraordinària per Deulofeu a la banda esquerra, pot encarar, pot dir, aguanta Deulofeu, buscarà l'acció individual, continua el de Riu d'Arenes, el doblarà Andrés Iniesta, retall cap a dins de Deulofeu, jugant cap a Sergio Busquets, ho prova Sergio Busquets, gol, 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 no s'ho ha pensat dues vegades i Sergio Busquets marca el segon gol del Gampar. Quin golaç acaba de marcar el de Badia. I Sergio Busquets, que no havia marcat cap diana la temporada passada, i avui en el trofeu Joan Gampar, quan només portem 10 minuts des de la frontal de l'àrea, no s'ho ha pensat i ha dit, saps què, te la col·loco per tot l'escaire. El de Badia del Vallès, que fa el seu primer gol aquesta temporada, recordem, la temporada passada no havia fet cap diana el de Badia del Vallès. Que important, el que parlàvem abans, eh? Que important és, per la banda esquerra, veurem com basculen i fan moltes cobertures, no, el Barça? També li està passant quan la pilota la tenen a prop de... Ojo. Compte amb aquesta jugada en atac al Chapecoense, el xut i la pilota que acaba marxant a fora i fins i tot el Camp Nou que ha celebrat aquesta oportunitat de Wellington Paulista, que en aquesta mateixa porteria, Cesc, va marcar, i ho va fer ja fa força anys, fa 10 anys, va marcar un gol en aquesta porteria Wellington Paulista. Sí, va ser quan jugava amb l'Alavés en un partit de Copa del Rei. El Barça es va classificar en aquell partit, va guanyar per 3 gols. Messi jugant cap a Andrés Iniesta, el control orientat d'Iniesta és boníssim, pot superar Moisés, la pressió de Podi no és bona, perquè Jordi Alba fa arribar la pilota d'Olofeu. D'Olofeu que fa la passada per Messi, atura Elias, quin tros d'aturada, quin tros d'aturada d'Elias. I Cesc, si marca Messi, avui també tindrà un altre rècord. Exacte, perquè si marca Messi,
ara amb 7 dianes, empatat amb Asensi, Begiristain. I el de Messi, t'asseguro que anirà per ell. Aquí torna a rebre la pilota Leo Messi, participatiu com sempre en el joc, continua Messi, Marcela 2, continua Messi, Messi per Deulofeu, Deulofeu per Messi, no ha tallat en primera instància, Luis Antonio, Messi, gol! Aquí està el gol! Leo Messi que marca el tercer i es converteix en el màxim golejador de la història del trofeu Joan Gamper. Ell havia recuperat la pilota, ell ha decidit què fer, Gerard Deulofeu, que en primera instància no havia pogut superar el rival, al final el darrer d'Arenas ha trobat a Messi i el Barça que marca el tercer. S'han buscat en l'acció anterior de Deulofeu, Leo Messi, el porter l'havia aturat, però aquesta vegada no, l'astre argentí, com deies Marc, que es converteix en el màxim golejador de la història del trofeu Joan Gamper, amb 8 dianes, superant les 7 dianes de Sensi, Begiristain i Risto Stoikov. Bueno, una molt bona jugada, eh? Del Chapecoense, dos jugadors de l'equip brasiler que surten a escalfar-se damunt del terreny de joc. Compte amb aquesta acció de Leo Messi. Pilota per Messi, Messi per Suárez, atura Elias! Ah. Fixa't, Xavi, com l'ha deixat Leo Messi. Sembla que tingui ulls al clatell. Sí, sí, boníssima l'entrada també de Suárez, però una altra vegada jugada iniciada. Sobreposar-se segurament també el fa ser un autèntic referent dins del vestidor. No, bé, ara m'expliques, perquè el Barça té una jugada claríssima d'atac. La té Jordi Alba, segon pal, Messi, la rematada! Acaba salvant sota els pals Reinaldo. Un jugador que pràcticament mor a tothom amb aquell accident i ell no, i té la força per seguir vivint primer i després per seguir lluitant. Lògicament l'has de fer l'exemple de la plantilla, perquè el que nano haurà tingut que treballar. També es va estrenar aquí al Camp Nou a la primera jornada de Lliga contra l'equip verd i blanc. Iniesta fa el retall, Iniesta que aguanta, continua Iniesta, a veure què inventa, què treu. Andrés Iniesta de les seves botes màgiques, deixa per Messi, Messi cap a Suárez, pilota per Iniesta, atura Elias, doncs no hi havia fora de joc. No hi havia fora de joc d'Andrés Iniesta, que ha marcat 3 gols en els trofeus Joan Gamper. Un Iniesta que no és un jugador que marqui molts gols, però sí que en aquest trofeu ha vist porteria en 3 ocasions diferents. I justament contra 3 equips italians, el Milan, la Juve i l'Inter de Milà. Compte la rematada de Suárez i d'aturar d'Elias una altra vegada. S'està desesperant, eh? Ara busca un minut. Per tant, tindrem de temps afegit. Aquí veiem aquesta última oportunitat, no hi ha manera, eh? És d'aquells dies, perquè, a més, les ocasions que Elias li ha tret a Suárez són aturades sensacionals. Tu passada, un jugador molt ràpid, una mica esbojarrat, i això fa que perdi la pilota. L'acaba recuperant Iniesta. Iniesta fa el canvi de joc, pilota per Luis Suárez, de la banda dreta. Luis Suárez, que pot buscar opció pel xut. Continua Luis Suárez, deixa per Messi. Messi per Suárez, i va Luis! L'estava buscant, Elias li havia tret totes i cadascuna de les oportunitats, però en aquest minut 54, qui si no, el seu bon amic Leo Messi li ha fet l'assistència i Suárez no ha perdonat, Barça 4, Chapecoense 0. No havia marcat encara en aquesta pretemporada en els 4 partits que havien fet els homes d'Ernesto Valverde, però sí que ho va fer en l'última jornada aquí al Camp Nou la temporada passada contra l'Eibar, va marcar 3... Suárez tenia que marcar i Messi era el millor aliat perquè li donés una pilota d'or a l'esquena. I ahí tenim un altre contrari. I torna a l'Uruguaià, la deixa per Messi, Messi al balcó, Messi que aprova el xut i fora! Ahí tornava, eh? Sí, sí, sí. Ara igual començarà a escalfar Paco Alcácer, eh? Després del gol de Suárez. Compte perquè... S'ha fet mal. Sí. Sembla que ha pres mal Elias, el porter del Chapecoense, aquí veiem el gol repetit. No, aquesta és l'acció anterior, el xut de Messi. I després marxaran a jugar un partit de la Copa Suruga, que és el... Compte, Messi per Denis, el xut de Denis, gol, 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 del Barça. Arriba el cinquè, marca Denis Suárez. Quina passada ha fet Leo Messi! Marca Denis el cinquè. Bé, doncs avui ja han marcat tots els jugadors que han jugat en la posició d'atac. Ho ha fet Deulofeu, ho ha fet Messi, ho ha fet Luis Suárez i ara ho ha fet Denis. Novament una gran assistència de l'astre argentí. Com l'ha vist que es desmarcava per dins, s'esmunyia Denis Suárez, que la temporada passada
jugant més com a interior, va marcar tres dianes amb l'equip